Com que tenim ganes de primavera i com que el temps acompanya la primavera amb aquest sol que fa i amb aquestes temperatures altes, avui tenim un reportatge refrescant. És un reportatge de la Mireia Segú, que encara no ens posarem a l'aigua, però ens parlarà d'unes embarcacions que realment tenen molta part de tradició a l'hora de construir-les i que ens permetrà conèixer potser un dels únics tallers del món que encara són capaços de construir-los. En aquest magatzem hi entren taulons com aquests i en sortiran patins catalans com aquests. Estem a l'únic taller de patí català de fusta de tot el món. Aquest tipus d'embarcació, que va néixer a les platges barcelonines, és molt nova. De fet, no té ni 100 anys d'història, però tal com es construeix, sembla que sigui molt més antic. Veient aquesta quantitat de ferros, un no sap si està en una sala de tortures o estem a punt de jugar a futbolín. Què estàs fent ara, Rafael? Doncs mira, estem fent el que és un dels dos flotadors del patí de vela. Aquest seria el primer flotador i un cop traiem aquest del moll en posarem un altre. Aquí veig que hi ha molta cosa que apreta. Sí, serjants, molts serjants, sí. Perquè el material que utilitzeu és únicament fusta. Tot és fusta. És un treball de precisió, com un trencaclosques d'una l'estructura més grossa, petites peces de fusta encaixades al mil·límetre i encolades a la perfecció perquè no s'hi coli ni una gota d'aigua. És curiós veure com un artilugi fabricat de manera tan artesanal acaba resultant una màquina de tanta precisió. I tot això ho has après només fa any i mig? Any i mig, sí, any i mig. El testimoni li ha passat al Ramon, que era la persona que construïa tot això. Ramon, tu ara estàs jubilat. Jo pel que veig no sé si això ha canviat gaire de com tu ho feies abans. No, absolutament res ha canviat. I com és que la fibra, que sembla que en el món de la nàutica guanya terreny, no ha guanyat a la fusta? Què té la fusta? És que aquest vaixell es va dissenyar fa més de 60 anys i es va dissenyar en fusta. I suporta unes torsions que la fibra, que no existien llavors, no la suporta. O sigui, el vaixell aquest de fusta, els flotadors es torcen les bancades així i no trenca. I el de fibra, aquestes torsions tan exagerades, no les aguanta bé. Què diries que és aquesta numeració? Això, no sé, la referència de la fusta, potser? Doncs no, és el pes que té aquesta bancada. Aquí en el patí de vela tot es té que passar perquè és un barco de competició i no pot passar més de 89 quilos. I llavors vol dir que heu de pesar els cargols, la cola i tot plegat? Absolutament tot. Tenint en compte que tot va al gram, suposo que no totes les fustes deuen ser aptes, deuen ser especials aquestes. Doncs sí, cadascuna té les seves característiques. Treballem amb 3 tipus de fusta. L'una és el contraplacat marí, que fem servir la coberta, i alhora els folres del flotador que hem vist abans. L'altra és la Aius, que és aquesta fusta que és així una mica més flexible i menys densa, que així permet que el barco tingui la flexibilitat aquella que comentàvem. I l'altra, la que dona rigidesa amb aquestes bancades, és la Cajou, que és aquesta més fosqueta, que amb aquesta hi fem les vetes de les bancades i els bordes exteriors del barco. El vaixell acabarà d'agafar forma amb els caps, el pal, la vela i diverses capes de pintura. Passaran uns 2 mesos des que es va posar la primera peça fins que estarà llest per anar a l'aigua. El patí català és un barco de molta tradició a la costa catalana i, de fet, ho deien en el reportatge, és un barco que fa 60 anys que va ser dissenyat però que continua navegant en moltes zones del nostre litoral, però alerta, és un barco difícil de navegar, o fàcil, depèn, perquè va sense timó i per tant cal fer-ho amb la nostra força i amb el nostre pes. Ara la Mireia Segú s'embarca i ens ho explica. És dia de regata. Una vintena de patins es faran per 1 hora a la mar. Poc temps, però intens. Diuen els qui practiquen aquest esport que qui ho prova ja no ho pot deixar. És la navegació en estat pur. El vent, el mar i un mateix posant a prova la seva habilitat. Excepte 3 o 4, la resta de patins són tots de fusta. Ara descobrirem totes les virtuts que se li atribueixen en el seu medi natural. Una de les particularitats del patí és que no teniu ni motor ni timó, Rafael. S'ha d'aguantar tot per la força del vent. Com ho feu perquè avanci i per girar? Doncs bé, per avançar, això, el que has vist ara, que s'ha la vela i amb això avancem, i per virar, doncs, és una maniobra força senzilla, tot i que sembli complicada. Ho provem? Vinga. Vinga, doncs, mira.
El punt neutre del barco, perquè vagi a un rumb fix, seria aquesta bancada d'aquí. Nosaltres col·loquem el nostre pes aquí, i si ara mateix tenim un vent que ens ve de Garbí, i amb aquest vent, que ens ve d'aquí de la nostra banda d'estribord, el que hauríem de fer és aixecar-nos, aprofitaríem l'escota que alhora ens serveix de bastó, i aniríem endavant. Quan desplacem el nostre pes endavant, ens agafem els obencs, i un cop aquí, el barco es posa en contra del vent. Com veieu, les llanetes del vent, i a poc la vela va agafant aquests flamets. Quan la vela està amb aquests flamets, nosaltres agafem aquest passadís, que és la bancada segona, i amb l'esquena i la mà aquartarem la vela. Deixem anar una mica d'escota i alhora veiem com la vela a poc es va inflant per aquí. El barco continua fent aquest moviment i quan tornem a arribar a la bancada número 4, la vela ens empeny, passem per sota la vela i el barco es torna a posar al rumb. I ja hauríem girat. Ja hauríem girat. És així de fàcil. Doncs ara només cal veure-ho a l'aigua. Trencada l'onada, a la vora de la platja, el patí comença a lliscar amb facilitat. Busquem la línia de sortida. Estem tots preparats? 3, 2, 1, stop! Els participants hauran de superar 3 vegades les boies d'un traçat triangular. Això els obligarà a aprofitar el vent des de diferents angles, amb la qual cosa no sempre podran avançar en línia recta, i els veurem fent ziga-zagues. És el que s'anomena maniobra de cenyida. Arriba el moment de maniobrar, de superar la boia. Si t'hi fixes, el Joan Carles va a la posició que anteriorment estava a terra, que és la posició neutra a la bancada 4. En breu s'aixecarà, anirà cap a proa, Cap a la part del davant. Correcte, s'agafarà els cables, el barco a poc va pivotant sobre ell mateix, amb l'esquena i la mà aquartela la vela, el barco continua pivotant i canvia de direcció. És com si derrapés. Això mateix. I ara ja es posa el rumb per passar la següent balista. Estar damunt d'un patí vol dir no parar quiet. Ara dret, ara assegut, tibar d'un costat, ara de l'altre. S'ha d'estar en forma, però sobretot àgil per dominar una superfície que pot avançar fins a uns 20 nusos, uns 40 km per hora.